La Fundació Els Tres Turons ha organitzat al Mas Guinardó una jornada amb el títol Veus des de l'experiència, activisme, transformació i salut mental. L'acte ha comptat amb membres de Ràdio Nicòsia, Activament i l'Associació Emília, que han compartit les seves experiències en la xarxa d'atenció a les persones amb malaltia mental i que han destacat la importància que ells siguin més protagonistes en la seva recuperació. Els últims anys s'estan organitzant i estan demanant que se'ls faci cas, que se'ls escolti i exigint drets i intentar canviar una mica el paradigma de com es tracta tot el tema de salut mental, tant als serveis com a nivell més social. També s'ha parlat del paper dels grups d'ajuda mútua que permeten millorar les condicions de persones afectades amb diverses patologies. Moltes entitats de l'àmbit de la salut mental han augmentat les accions per visibilitzar aquest col·lectiu en els darrers anys, amb l'objectiu de lluitar contra l'estigma i la vulneració dels seus drets. A l'acte es va presentar també un vídeo amb testimonis que demostren que és possible recuperar-se i millorar les condicions de vida dels afectats. Més amb la medicació que es fan una mica de tripijocs. Abans de tot som persones amb cor. S'hauria de millorar l'atenció personalitzada als pacients.